Sí, a la facultat van decidir muntar-la. Si havíem de muntar una facultat basada en les classes magistrals d'una hora, no hi veiem el què. I vam decidir muntar una facultat que es basés sobretot en aprenentatge, que s'anomena aprenentatge basat en problemes, que és un grup, ara que vaig jo a les classes, tinc l'examen la setmana que ve, amb els nois, precisament les noies, la majoria són noies, doncs són grups de 10 que ens reunim al voltant d'una taula i discutim un cas. I en aquest cas anem desgranant tota la informació de la cardiologia. Em dedico, òbviament, ensenyo cardiologia. Per tant, anem fent tots els casos de cardiologia. I això el que permet és, primera, que els estudiants aprenguin millor, perquè aprenen basat en casos, no han d'empollar tant, i a més en recorden millor perquè discuteixen i ho parlen, i, una que deien els pares els primers anys, ajuda molt també a treure una mica la vergonya dels estudiants. Els estudiants que són una mica tímids, la timidesa, doncs els pares m'ho deien, diuen, la meva filla era molt tímida i gràcies a aquest mètode doncs, ha millorat moltíssim.